dia a les 11 del matí s'han presentat 20 furgones de la Brimo de Mossos d'Esquadra per desallotjar la casa a Buenos Aires. Han aprofitat un moment de baixar guàrdia perquè ja ho van intentar el darrer 15 d'octubre, que no van poder desallotjar-nos i avui finalment sí que m'han aconseguit. Se sap si han destrossat una mica la casa? Sí, va intentar totes les possibles entrades possibles i al final han entrat per les finestres, s'han carregat tot el mobiliari, han deixat la casa feta un desastre per poder recuperar la seva propietat, que és la congregació dels Pares Paüls, en detriment de tot un poble que portava 18 mesos defensant aquesta casa. Amb un dispositiu policial enorme, destrossant la casa, perquè l'han deixat destrossada per intentar entrar, han trencat portes, han trencat de tot. Home, creiem que el que ha passat avui és una ostentació de poder. El 15 d'octubre vam demostrar que eren moltes que estàvem organitzades i que aquesta casa l'aguantàvem fins al final. Ahir al Parlament demostràvem que teníem el poder polític al nostre costat. Llavors el que ha fet avui la policia és demostrar que ni poder popular, ni poder polític, ni cap altra mena, només estan aquí per defensar la propietat privada dels Pares Paüls i això els hi pesa per sobre de qualsevol altra manifestació de suport que hem rebut aquests 18 mesos. Soc periodista. Escolta, que soc periodista. Jo vull rebre, jo estic informant, estic treballant. Deixa'm passar com tots els companys periodistes. Deixa'm... Guardeu distància, collons! Deixa'm passar, que soc periodista. Guardeu distància. És periodista. Distància! Hi ha hagut a la manifestació. No hi ha hagut cap càrrega. La intervenció policial... Estan filmades. Sí, sí, i per nosaltres també estan filmades. Ningú policial no dirà a ningú. Si vostès intenten sobrepassar la línia, haurem de mantenir una distància de seguretat. No, nosaltres som de les associacions de veïns. Un veïnatge molt pacífic, molt tranquil, que cap moment hem tingut cap problema en la gent que estava ocupant aquí i ara ens trobem en un fet de violència. Avui a les 7 hem organitzat, hem convocat una manifestació de rebuig a tota la violència que han exercit avui el desallotjament de la casa, on tothom ja està convocat, tothom que s'hagi sentit aquesta casa mínimament seva durant aquest any i mig està convidat a venir a donar-nos suport. Hola!